Hola, som el grup d'en Sebas i jo, en Fran, i a continuació us presentarem el nostre atac. Va sobre el poema Vinyes verdes vora el mar, de Josep Maria de Sagarra. Aquest poema pertany al seu poemari Cançons de Remi Vela de l'any 1923. Farem una petita recerca del poeta i també del seu poema i després farem la recitació i el petit anàlisi. Josep Maria de Sagarra i de Castellarnau fou un poeta, novel·lista, dramaturg, periodista i traductor català que va néixer a Barcelona el 5 de març de 1894. Fou l'autor d'obres dramàtiques molt populars i membre destacat de l'Institut d'Estudis Catalans i de la Reial Acadèmia de Bones Lletres. Obtingué nombrosos premis literaris, com per exemple, va guanyar als 18 anys un premi de poesia en els Jocs Florals i va guanyar el Premi Joan Creixells de Narrativa l'any 1932. Josep Maria de Sagarra és un poeta noucentista. Busca la contenció de les expressions i la bellesa formal interpretant la natura i torna als valors clàssics grecoromans. En el poema tractat es pot veure la seva gran descripció del paisatge de la Costa Brava, que per ell va ser un lloc molt conegut i que li va servir d'inspiració per a moltes obres com el poemari de Cançons de Remi Vela o per a obres teatrals com el Cafè de la Marina. Entre l'octubre del 1936 i l'agost del 1940 va residir a l'estranger a causa de la Guerra Civil. Aquell mateix any va tornar a Catalunya i es va incorporar a la vida literària clandestina. El 27 de setembre de 1961 va morir a Barcelona a causa d'un carnicoma a l'edat de 65 anys. Vinyes verdes vora el mar, ara que el vent no remuga, us feu més verdes i encara teniu la fulla poruga. Vinyes verdes vora el mar. Vinyes verdes del coster, sou més fines que l'userda, verd vora el blau mariner, vinyes amb la fruita verda, vinyes verdes del coster. Vinyes verdes dolç repòs, vora la vela que passa. Cap al mar blinqueu el cos sense decantar-vos massa. Vinyes verdes dolç repòs. Vinyes verdes soledat, del verd en l'hora calenta, raïm i cep retallat, damunt la terra lluenta, vinyes verdes soledat. Vinyes que diuen adeu, al llagut i a la gavina, i al fi serrell de neu que ara neix i que ara fina. Vinyes que diuen adeu. Vinyes verdes del meu cor, dins del cep s'adorm la tarda, raïm negre, pàmpol d'or, aigua, penyal i basarda. Vinyes verdes del meu cor. Vinyes verdes vora el mar, verdes a punt de dia, verd suau de cap altar, feu-nos sempre companyia, vinyes verdes vora el mar. El poema mostra l'evolució de la vinya vora el mar i el pas del temps, de les estacions mentre la vinya va madurant. El poema vol transmetre el plaer de viure mitjançant la gran descripció de la natura del paisatge amb un gran optimisme. Degut a la seva relació amb Josep Pla, que el va fer coneixedor del meravellós paisatge de la Costa Brava, l'autor va escriure diverses obres inspirades en aquest entorn. Entre elles destaca Vinyes verdes vora el mar. El tema d'aquest poema és el cicle de la vida, que Sagarra expressa metafòricament parlant de les vinyes vora el mar i el seu creixement vers les estacions. Així doncs, amb un llenguatge molt ric i diversos recursos, l'intenció és fer veure que la vida és bella i resideix a la natura. El poeta descriu l'evolució del raïm i la vinya amb el pas de les estacions, jugant amb la rima en una sensació de cançó. Format per 7 cobles de 5 versos heptasíl·labs, 7A, 7B, 7A, 7B i 7A és la rima, fa una sensació de musicalitat que es pot veure reflectida al principi i final de cada estrofa on es repeteix el mateix vers. A la primera cobla ens explica que quan el vent no bufa, les vinyes es poden créixer i madurar. A la segona diu que les vinyes verdes de la costa són més fines que altres plantes. A la tercera parla de que les vinyes es decanten, són joves. A la quarta explica que a l'hora calenta les vinyes s'han madurat i tenen ja raïm. Per dir a la cinquena que han finalitzat el seu cicle i estan preparades per dir adeu. A la sisena expressa el seu amor cap a les vinyes i a l'última fa un resum de la vida d'aquestes, parlant de la degradació de color que han sofert. Ho fa amb un llenguatge ric i una musicalitat per arribar al lector, així com alguns recursos retòrics. En quant a aquests recursos retòrics,
podem destacar com a més importants els següents. Trobem un paral·lelismes on en Vinyes Verdes vora el mar, Vinyes Verdes es repeteix al principi i al final de cada estrofa, que a l'autor el serveix per donar-li musicalitat al poema. Trobem personificacions, perquè clar, hem de pensar que les vinyes són un simbolisme de la persona, com per exemple, el vent no remuga, vincleu el cos, sense decantar-vos massa, dieu adeu. També trobem metàfores, com per exemple, el fi serrallet de neu, cara neix i cara fina, referències a la bellesa. També podem trobar tòpics literaris, com per exemple el més clar, que és el de Locus Amoenus, referint-se a tot aquest entorn idíl·lic del paisatge que està descrivint en el seu poema. També podem trobar el tòpic literari de Tempus Fugit, que està descrit en tot el poema i en la seva composició i en el seu desenvolupament mentre el llegim, ja que veiem com passa el temps quan el llegim i també a les vinyes, que van madurant i arriben a un estat més adult, per dir-ho d'alguna manera. També podem trobar en el seu entorn el tòpic literari de Carpe Diem, que vol dir disfrutar el moment, que fa tota aquesta descripció de les vinyes i el seu locus amoenus en una situació molt idíl·lica, disfrutant del que fa. Per últim, i en definitiva, a nosaltres ens ha agradat ja que el poema transmet i fa pensar en el creixement de les vinyes simbolitzat i acompanyant pel pas del temps que les fa madurar i viure. A cada pas de coble a coble, el poema et fa pensar en la imatge de la vinya, del raïm, el mar i et fa sentir que ets en aquell lloc. Per últim, el poeta, personificant el fruit, li diu que mai l'abandoni i que sempre romangui allà, vora el mar. Això fa que contagi la seva nostàlgia pel seu lloc idealitzat, el seu locus amoenus, les vinyes verdes vora el mar.